Em dic Maria Teresa Torres, sóc ceramista. Vaig començar amb la ceràmica a finals dels 70 i durant el meu aprenentatge he passat per diferents mestres. L'any 81 vaig començar fent exposicions conjuntes i fins ara n'he fet com una trentena. Ara ja n'he fet alguna també d'individual i segueixo treballant. És ara quan m'hi puc dedicar més i aquest espai és allà on he passat moltes hores de la meva vida. Ara us l'ensenyaré una miqueta. Aquí tinc tots aquests pots, que és el material amb el qual faig els esmalts. Aquí són les balances, amb els copers, una balança de precisió. Després, aquí tinc més colors, cada pot és un color d'esmalt. Aquest és el fang amb el que actualment treballo, que ara està a punt de treballar. Aquí tinc moltes mostres de colors. Cada pastilleta d'aquestes és una fórmula per un esmalt. Aquestes són unes de les últimes peces que he fet últimament, formen part de la sèrie Recorreguts. Això, per curiositat, són cendres que les poso a l'elaboració dels esmalts. Les tinc de passar pel sedàs i després ja estan a punt per fer-les servir. Aquí tinc el forn, que és el procés final de l'elaboració de les peces. Quan les peces ja estan fetes i seques, després ja van al forn, una primera fornada i després una altra segona fornada amb esmalt.